Benvingudes a nou al butlletí de l'Institut Català de les Dones. Avui entrevistem a Laia Rosich, directora general per l'erradicació de les violències masclistes, en el marc del 25 de novembre, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. La Laia és llicenciada en Psicologia, amb un màster en Violència Familiar per la UAB i ha escrit el llibre Violència de Gènere, instruments per un model d'intervenció. Té més de 20 anys d'experiència en l'abordatge de les violències masclistes des de l'atenció directa, direcció i supervisió d'equips, així com una llarga trajectòria en el teixit associatiu i d'entitats especialitzades en l'abordatge de les violències masclistes. També s'ha dedicat a la formació especialitzada en protocols i en el treball en xarxa per diverses institucions públiques. Benvinguda, Laia. Moltíssimes gràcies. Tens un recorregut formatiu i professional molt especialitzat en l'abordatge de les violències masclistes. Què t'hi ha dut? En quin moment decideixes dedicar-t'hi? Doncs vaig tenir una persona molt propera, a més una dona molt potent, no? amb un doctorat, amb un pis propi, parlo de fa més de 20 anys, que després d'una relació de parella va quedar absolutament anul·lada. Em va copsar molt, també perquè ho vivia molt de prop, i vaig pensar, què passa aquí? No? Jo era estudiant de Psicologia, què es dona? Què es dona en aquestes situacions? I en allà, també en l'Autònoma, on jo feia la carrera, estava la Leonor Cantera, que feia algunes assignatures en el marc de la Psicologia Social, i conjuntament amb Tamaia vam començar el primer màster. Això va fer que fes les pràctiques de la carrera a Tamaia, i quan vaig a Tamaia i a cada dona se m'obre tot un món i obtinc totes les respostes, diguéssim, en aquest sentit, i a partir d'aquí ja va ser el màster i entrar professionalment a treballar, no? Primer en la prevenció amb joves i després en l'atenció directa. T'havies imaginat mai una conselleria de feminismes? Amb una direcció general, que ets tu, no? Ara, especialitzada en erradicar les violències masclistes? Imaginar el que podies imaginar, sí. El que es fes real, sincerament, em semblava bastant més difícil. És a dir, al llarg dels anys i en els diferents moments, clar, quan jo entro a treballar en violències masclistes, ser feminista doncs queda com quelcom passat de moda. Fins i tot és un terme que s'obvia quan en les regidories, en els serveis, fins i tot les regidories, crec jo, amb més voluntat de treball sobre el tema, es parla, potser d'igualtat, la paraula feminista s'obvia. Per tant, imagina el fet d'acabar amb una conselleria que té aquest nom d'Igualtat i Feminismes. O sigui, jo crec que això realment és fruit de tot el treball, de tot el moviment feminista, de tota la mobilització social i, evidentment, d'una aposta política. El repte que suposa aquesta direcció és també unir polítiques que tradicionalment havien anat d'alguna manera deslligades, no? El que seria la xarxa de serveis, cases, pisos, serveis d'intervenció especialitzada, serveis tècnics de punt de trobada, a tot el que seria el treball en xarxa, la Comissió Nacional, que per nosaltres és un òrgan de país molt important en la coordinació de polítiques, tota la part preventiva, etc. Tenir-ho sota aquest marc i, per descomptat, amb una conselleria específica d'Igualtat i Feminismes, també unes paraules que habitualment diu la consellera, que és la consellera Tània Verge, que és aquesta qüestió de seure a la taula dels grans, no? De la possibilitat que tens de transformar quan Igualtat i Feminismes està al mateix nivell que Interior, universitats, drets socials, etc. Entrem una mica en matèria. Parlem de violències masclistes en plural, no? I la llei ja ho contempla així. Explica'ns una mica per què. Bé, perquè entenem, això també hi ha tot el marc del Consell d'Europa, també tot el marc de les recomanacions de la CEDAW, és a dir, hi ha tot un marc també normatiu internacional que ens assenyala que les violències contra les dones, les violències masclistes, tenen un espectre molt ampli, en molts àmbits, acollint moltes formes, i creiem que és útil utilitzar aquest plural. També perquè, inevitablement, això també ve del marc legal espanyol, no? Marc legal estatal de la Llei de Violència de Gènere del 2004, clar, aquest marc es situa específicament en violència a la parella. I certament la violència cap a les dones en l'àmbit de la parella ha sigut el més treballat, però per nosaltres és molt important situar, perquè això ja ho feia la llei catalana, quan es
fa el 2008 i encara s'amplia més, no?, quan es reformula el 2020, situant que l'àmbit laboral és un àmbit on es produeixen violències masclistes, l'àmbit educatiu és un àmbit on hi ha violències masclistes, tot l'àmbit, diguéssim, digital, l'àmbit de la vida pública i política, amb totes aquestes també formes molt àmplies. Per tant, creiem que parlar-ho en plural té aquesta força. Per exemple, un assetjament sexual en l'àmbit laboral no és un problema, per dir-ho així, entre cometes, de recursos humans o de prevenció de riscos. És que forma part del mateix masclisme estructural, de les mateixes violències que et pots trobar en molts altres àmbits o molts altres espais. Per analitzar aquestes violències masclistes que ara comentaves, cal creuar diferents dades. Les dades de denúncies, que indiquen que han augmentat, i també les dades d'atenció a dones, que des dels serveis de la xarxa d'abordatge i del telèfon 900 també ens indiquen que augmenten. Què ens estan dient aquestes dades? Com s'han de llegir? Clar, sí que és veritat que cal tenir en compte prèviament que, per exemple, els serveis d'atenció a les violències també han augmentat. A mesura que augmentem uns serveis o uns serveis poden millorar-se, no? Per exemple, hi ha més CIEs, serveis d'intervenció especialitzada, o hi ha més CIADs, no? Serveis d'informació i atenció a les dones. Més que més CIADs s'augmenten, hi ha la possibilitat d'augmentar les hores, per exemple, d'atenció psicològica o d'atenció jurídica, doncs això també genera, evidentment, que s'augmentin aquests números. El que en qualsevol cas el que veiem és que quan es millora, augmenta un servei o es posa un servei nou, efectivament hi ha una demanda que és claríssima. I en el cas de les denúncies també han anat en augment. En el nostre parer, és a dir, és cert que necessitem potser alguns anàlisis, no? Perquè hi ha tot un marc longitudinal que és més difícil d'analitzar per això, pels serveis nous, perquè també hem canviat sistemes de dades, etc. Però en qualsevol cas el que indica, sens dubte, és que hi ha major detecció i major demanda d'ajuda, sigui via denúncia o sigui via trucar al 900-900-120, acostar-se a un servei d'informació i atenció a les dones, etc. I això creiem que té molt a veure amb aquesta onada, diguéssim, feminista, amb aixecar especialment la catifa de les violències sexuals, que sempre s'havien tingut molt amagades, que sempre s'havien viscut des d'aquesta qüestió particular, amb la que m'ha passat a mi, bueno, o potser es naturalitzen, ja sabem com és aquesta persona, no li donem més importància del que té, etc. I ara és no, això no ho podem tolerar, ni ho vull per mi, ni ho vull per ningú, i jo necessito ajuda i haig de demanar ajuda davant d'això. Per tant, en aquest sentit, la lectura seria més de major visibilització, major detecció i, per tant, també major recerca d'ajuda i d'intentar no només reparar, sinó que garantir que això no torni a succeir. Ara estaves parlant de diferents serveis, no? De CIEs, de CIAs del telèfon 900. Aquesta xarxa, si l'hem d'explicar a algú que necessita accedir-hi, com li explicaria? Quins passos s'han de seguir? Situem sempre en primera instància el telèfon, el 900-900-120, perquè és un telèfon que és 24 hores, és un telèfon que ara, a més, canviem i no només és d'informació, sinó que també és d'atenció, derivació, atenció en el que es pugui necessitar en aquell moment, no? A més, amb molts idiomes diferents, adaptat també, per exemple, a noies o dones sordes, sense cap límit, diguéssim, en l'edat, i per tant, el telèfon 900, a part de ser un primer servei d'atenció que no deixa rastre amb factura, etc. A part de ser aquest primer servei d'atenció, doncs també recull o t'adreça als altres serveis de la xarxa. Els que també hi pots anar directament. Probablement la gent coneix més o és més fàcil d'alguna manera en el boca-orella els serveis d'informació i atenció a les dones, els CIADs, doncs perquè n'hi ha un per cada municipi de més de 20.000 habitants i un per cada consell comarcal. Per tant, aquí la possibilitat de porta oberta i d'arribar-hi fàcilment és més senzill. En aquests serveis hi ha una primera acollida, una primera atenció i després hi ha sempre atenció psicològica, atenció jurídica. Per tant, a més, no només en temes de violència masclista, qualsevol situació de no sé si separar-me, no sé exactament què m'està passant, tinc molta més angoixa, en fi, qualsevol de les demandes que pugui tenir una dona o una noia. I els serveis d'intervenció especialitzada, els que anomenem CIEs, que actualment n'hi ha 17 a tot Catalunya, i que són serveis amb equips
formats, especialitzats en l'atenció a les violències masclistes i que tenen, a part de la direcció, no? I la primera recepció, educadores, treballadores socials, psicòlogues infantils, juristes, és a dir, tot un equip interdisciplinar que ajuda a treballar un cas des d'un mateix espai. A part, tots els serveis també fan tasques, diguéssim, de caire preventiu, comunitari, de treball en xarxa, que és fonamental amb la resta de professionals. I després tindríem els serveis que ja no són, és a dir, ja s'hi va per derivació, no són serveis, diguéssim, oberts a la ciutadania, però que serien, en cas necessari, les cases d'acollida, no? Els serveis d'acolliment i recuperació, els serveis substitutoris de la llar, que són pisos, no amb una atenció tan continuada com les cases, però també amb aquest suport. Fan una grandíssima labor, sobretot tenint en compte qüestions de seguretat, però també de les situacions múltiples que es poden trobar les dones que han d'acudir a aquests recursos, i els serveis tècnics de punt de trobada, que són aquests espais de trobada per les criatures amb el progenitora que no té la guarda, i sempre això va decretat pel jutge, és a dir, que aquí no hi pot haver demanda, diguéssim, directa. Fa uns mesos, en l'abordatge de les violències masclistes, vau presentar el protocol marc per intervenir en situacions de violència masclista. Què porta aquest protocol marc en la intervenció i en aquest treball per erradicar les violències masclistes que esteu fent? Una de les qüestions fonamentals que crec que fa el protocol és reconèixer que prevenció i reparació estan absolutament units, no? I que quan nosaltres el que volem és que aquella persona concreta que ha patit aquesta violència pugui recuperar-se, puguem garantir la seva reparació, doncs hem de poder veure de quina manera també aquella situació necessita, per exemple, una atenció comunitària o un suport de caire més comunitari que alhora genera un impacte amb altres persones que és preventiu. És a dir, aquest cercle, aquesta roda entre la prevenció i la reparació. És a dir, per exemple, si una noia pateix una agressió sexual i això té un cert impacte comunitari, un cert impacte amb el seu grup classe, en el seu institut, és important que es pugui treballar, evidentment, amb la pròpia noia, per descomptat, tot el que pugui necessitar en el seu procés de recuperació i de reparació, però també és cert que treballar amb el grup classe, treballar amb les seves amistats, treballar amb aquest institut és millor per quan la noia retorna, però també genera una prevenció en funció del que ha passat cap a la resta de companys, companyes, tant per ella com per les seves pròpies vivències. I alhora hem d'entendre que també hi ha una prevenció que és molt estructural. Aquí és on hem de poder sumar tothom. Quan diem el protocol marc és una eina de país perquè, per exemple, cultura faci protocols, faci eines útils que siguin útils des de per l'Acadèmia del Cinema fins a la producció musical, fins a la colla castellera. És a dir, en tots aquests espais es poden reduir violències masclistes i, per tant, hem de poder treballar per prevenir-les en l'espai concret, però també per saber com les atenem. Sabem, perquè les dades ho diuen, que els agressors són els homes. Quines polítiques esteu impulsant des de la Conselleria per interpel·lar-los i fer-los actuar en la prevenció d'aquestes violències masclistes? Hi ha una qüestió que té a veure, per una banda, amb els espais de prevenció. Està clar, i aquest és un dels principals interrogants que tenim sobre la taula, que hem de poder veure com parlem o com es parla a aquests nois i a aquests homes, especialment en un moment on probablement les mesures polítiques de prevenció que s'han dut a terme i el fet de que els discursos feministes, diguéssim, no, s'hagin popularitzat o estiguin arribant a molt més públic, fa que hi hagi una ofensiva o una defensiva reaccionària que no podem de cap manera menysprear. A més, genera un canvi important, és a dir, les persones que estan en primera línia parlant amb els joves o fent tallers, que porten uns anys, poden expressar aquest canvi de que abans potser, evidentment, pels nois la situació o aquest taller podia ser relativament incòmoda o podria estar més o menys a la defensiva o més o menys col·laborador, evidentment, hi ha una diversitat molt àmplia, i com ara pots trobar molts nois col·laboradors, això és molt, molt potent, però els nois que estan més a la defensiva ho són d'una forma molt més sòlida, no? Amb dades que són mites, que no són certes, però que són viscudes com absolutament certes. Per tant, és molt més fàcil anar-se en els extrems. Evidentment, les xarxes socials, que tens una sèrie de discursos i relats durant hores a Twitch o memes que són molt senzills de situar. Nosaltres sempre diem, o sigui, les qüestions de
de gènere, sexualitats, són complexes. És a dir, és difícil explicar-te amb un pòst-it, és difícil explicar-te amb una sola frase. I, en canvi, l'extrema dreta en això té molt de talent, és molt potent en aquest sentit, perquè ho simplifiquen tot, fan un reduccionisme extrem. I, per tant, aquí tenim un repte enorme de com parlem, no? De com les noies estan en aquestes plataformes, de com les noies generen contingut, de com hi ha gamers que poden no només sobreviure, no? Sinó complir el seu dret a jugar amb aquesta tranquil·litat. Llavors, aquí hi ha tota una part on tenim reptes importants, i això és el que estem analitzant amb aquest pla de masculinitats igualitàries o no violentes. Però, per altra banda, evidentment, també tenim tota la resta de la població i d'homes adults. Després, una altra qüestió, a part de la part preventiva, té a veure amb els serveis d'atenció. No? És a dir, que hi puguin, entenem que hi ha un tema de recursos i que la prioritat, evidentment, és l'atenció a les dones, però també entenem que si un jove, si un home, en algun moment es pregunta què estic fent, com estic tractant, com entenc la meva sexualitat. És a dir, que si en algun moment es fa alguna d'aquestes preguntes, seria molt important que pogués tenir un espai on aquestes tinguin acollida, perquè és sumament preventiu també. El protocol marc introdueix també el concepte de diligència deguda. Ens el pots explicar breument i quin impacte pot tenir a l'atenció que rebin les dones que pateixen violència masclista? Crec que la forma o l'exemple més senzill per explicar un terme, que al final és un terme jurídic, és explicar que nosaltres l'actuació que fem davant de la violència masclista no és ideològica, no és una qüestió de bons o de dolents, no és que jo hi treballo perquè m'ho crec, sinó que hem d'entendre que tenim un marc legal, que l'hem de poder complir perquè si no estem vulnerant drets. I per no exercir aquesta vulneració de drets hem de poder actuar amb deguda diligència. És a dir, en el temps, en la resposta, en les necessitats, no situar-nos ni en aquesta qüestió que a vegades es diu assistencialista o paternalista, o efectivament no ser diligents en el sentit d'obstaculitzar o no donar importància o aturar. És a dir, la diligència deguda és un marc que ens obliga a repensar com estem treballant, com estem actuant. I, a més, ens ve marcat per tots aquests estàndards internacionals. És interessant perquè, d'alguna manera, és com l'altra cara de la violència institucional. Totalment. És a dir, per nosaltres, millorar els serveis, la xarxa, però també generar indicadors d'aquesta violència institucional, recollir quines són les situacions on sistemàticament s'està incomplint aquesta diligència deguda, ens sembla cabdal. Sovint, quan es parla de l'abordatge de les violències masclistes, el discurs se centra molt en les conseqüències penals dels delictes. Sentim sovint en els mitjans que representants institucionals demanen més mesura, però l'abordatge que plantegeu amb aquest protocol marc va més enllà. Com respons a aquests discursos penalistes? Per què no és la solució endurir penes? Doncs, bàsicament, per les advocades, juristes feministes, està més que demostrat que pujar les penes, especialment amb violències sexuals o amb les violències contra les dones, no és un sistema en absolut ni preventiu de la majoria de la població, ni tan sols d'aquells homes que normalment no passa així, puguin estar identificant que fan aquestes pràctiques. Al contrari, el que fa és un efecte de rebot que faci que molts cops sigui més difícil aplicar aquestes penes, no? És a dir, que la denúncia tingui recorregut i que, per tant, s'acabin aplicant. Això ho veiem també en el marc de l'assetjament. Heu anunciat també que presentareu un model per abordar les violències sexuals les properes setmanes. Quines novetats aportarà? El model per l'abordatge de les violències sexuals a Catalunya és un model que parteix d'un grup de treball que ha estat més de 3 anys treballant en aquest model, a més amb professionals de l'àmbit de la salut, de la seguretat, de la justícia, molt ampli, participació també del Consell Nacional de Dones, etc. El que fem és recollir aquest model i aplicar-lo d'una forma pràctica, començar a generar un pla d'acció i començar a aplicar aquest pla d'acció. Llavors, una de les qüestions que teníem amb les diagnosis de violències sexuals, que estava molt identificada, és que les violències sexuals s'atenien d'una forma molt parcialitzada. Probablement hi havia
més coneixement quan hi podia haver una situació absolutament immediata i d'emergència, doncs aquest circuit que portava a l'hospital, que per tant aquí hi havia la crida de la metge forense, etc. Però, evidentment, això sabem que aquest és un percentatge molt petit de totes les violències sexuals que es pateixen. És a dir, sabem que en violències sexuals continuem treballant molt amb el mite d'aquesta violació per part d'una persona desconeguda, normalment en el marc de la nit, etc. Però que això és absolutament, és a dir, per desgràcia passa, per descomptat, però és un percentatge molt petit, no? Algunes enquestes situen al 5, 8, 10%. És a dir, que les violències sexuals es produeixen per persones normalment conegudes, molt properes, dintre dels àmbits de la casa o d'entorns coneguts. Per tant, aquí hi ha un espectre molt més ampli, que molts cops les dones tenen necessitat d'expressar-ho o de demanar ajuda quan han passat molts dies o mesos o un any. En aquest sentit, el que plantegem és que, evidentment, hi ha d'haver diversos circuits, també adaptats a les edats i als serveis necessaris en funció d'això, però també que necessitem clarificar a nivell de tot Catalunya els circuits d'atenció d'emergència recent i que poden necessitar atenció hospitalària. Evidentment tenim models hospitalaris com el clínic que són de referència, però que han de poder ser arreu de Catalunya, han de poder garantir que tenim sistemes, programes similars, per això, per no vulnerar drets, per garantir aquesta equitat territorial, però, a més, també inclouran els serveis, per exemple, com el servei d'intervenció en crisi, no? Un servei d'atenció telefònica i també presencial, d'atenció psicològica en el moment de crisi, que el moment de crisi pot ser diferent al moment en què ha passat l'agressió. Una persona pot tenir un moment de crisi per aquestes violències sexuals quan acaba de passar, quan han passat dies o quan han passat mesos o quan han passat anys. I això ho hem de poder garantir. I a part també, per nosaltres, com deia, és molt clau la prevenció. I per tant, quina és la prevenció en el model dintre dels programes d'escoles lliures de violència, però també dintre de molts altres espais d'oci. Com reformulem tots aquests protocols, aquesta multiplicitat i diversitat de protocols en espai públic i oci que podem tenir i, per tant, tenim un marc similar. Com parlava també abans, els protocols en l'àmbit cultural o en les universitats, etc. És a dir, hi ha més de 80 accions que la voluntat és, a partir també d'aquest grup de treball de la Comissió Nacional, anar-les desplegant amb les seves temporalitats. El concepte del consentiment, que últimament també se n'ha parlat molt als mitjans de comunicació, passa a tenir un paper cabdal en l'abordatge de les violències sexuals. Quins canvis suposa l'abordatge d'aquestes violències? La nostra llei de violències fa una descripció de consentiment, però evidentment es recull i es treballa també amb la llei orgànica de llibertats sexuals, de garantia de llibertats sexuals. En aquest sentit, l'important és que tot l'imaginari de les violències sexuals, que és aquest imaginari molt centrat també en la part judicial, anava sempre dirigit, d'alguna manera, quin és el consentiment i sobre qui recau demostrar-lo. Creiem que agafar aquest marc de la cultura del consentiment i poder-lo parlar, poder-lo entrar, diguéssim, en debats, en aplicacions, des de la infància, adolescència, persones adultes, entre nosaltres, evidentment en el marc de la sexualitat, però també en d'altres, amb una mateixa, no? O sigui, creiem que és un debat o que és un terme, no és un terme senzill, però és molt útil que en puguem parlar, que puguem fer-nos el nostre, que ens puguem fer preguntes sobre el consentiment i després anar canviant mica en mica aquesta lògica que al final acaba tenint una repercussió en preguntes de carrer, amb aquest qüestionament que molts cops les persones que han patit violències sexuals han sentit, amb el qüestionament de persones més o menys properes o altres persones que tinguessin a l'entorn, però també, evidentment, que té un pes important en seu judicial. Ara que deies com el consentiment de canviar la mirada, també tenim normalitzades, jo crec que en el mateix marc, moltes situacions que són violència i que excusem comentaris que tu has notat d'alguna manera. No passa res, és una broma, ho fa jugant, davant doncs, possibles tocaments o certes actituds que estem entre totes, justifiquem perquè són amics, perquè els coneixem de tota la vida, perquè són amistats. Com canviem aquesta mirada? Esteu també abordant totes aquestes situacions normalitzades, com s'aborden quan són tan estructurals i les tenim totes, sobretot els homes, però també les dones, les tenim com molt interioritzades.
Jo crec que ara estem en un moment, malgrat tot això, tots aquests discursos que generen més resistència, que són potents perquè estan organitzats, crec que ara estem en un moment força privilegiat de reivindicar o de recollir moltes dones, des de fent humor fins a presentant espais, fan reflexionar al voltant de totes aquestes conductes absolutament normalitzades. Estem en un moment, penso, que és interessant a l'hora d'aixecar la catifa d'algunes coses que s'han normalitzat sempre. Això quan ho treballem, per exemple, amb les institucions, doncs és cabdal diferenciar, a vegades diem, aquesta diferència entre la moral i l'ètica. La moral és allò que s'ha fet sempre i que s'ha fet sempre així, d'aquesta manera, per tant, aquest professor sempre ha fet això o aquest cap de l'àrea sempre ha tractat d'aquesta manera i per tant, més o menys tenim discursos pseudojustificadors i la pregunta és, però aquesta institució, aquesta escola, aquest organisme no es pot permetre per ètica organitzacional que això sigui normal, entre cometes. Hem de poder explicar que, evidentment, no és normal i no només això, sinó que hem de poder tenir eines per combatre-ho, per denunciar-ho internament o externament, per donar suport a la persona que ho està patint i per garantir que no ho repetirà. El moviment feminista ha lluitat perquè les violències masclistes, i també és el marc des del qual treballo des de la conselleria, surtin del marc individual i personal i passin al social, com a màxima aquesta d'allò personal és polític. Això implica que l'abordatge ha de ser estructural i implica tota la societat. I sembla un procés molt complex. Quin paper ha de tenir l'entorn i la comunitat? Com es fa aquest abordatge estructural? Penso que hi ha hagut un canvi en la percepció. És a dir, abans, quan podíem parlar de violències masclistes, molts cops se'n parlava d'una forma molt individualitzada. Aquella dona que s'ha creuat amb aquest home que li ha fet això o ha tingut un marit que... I crec que ara no amb un marc victimista, ni molt menys, podem entendre que estem totes immersos en aquesta cultura masclista i, per tant, amb certes pràctiques i certes violències que són absolutament quotidianes. I és això, la voluntat no és situar-nos aquí en un paper de víctima, és dir, entenem que totes, i també tots, tenim responsabilitats amb aquesta qüestió que és profundament estructural. Per tant, des d'allò que pot ser més senzill, des d'allò que poden ser comentaris, situacions que, això, com el que dèiem, que s'han pogut normalitzar habitualment, fins a situacions que poden tenir una major complexitat organitzativa, doncs, per exemple, això, tot un barri o una població on el moviment feminista, juntament amb persones organitzadores de la festa major, muntaven en els seus inicis el primer punt lila del poble. Perquè no és una cosa només d'aquella persona que li ha passat això o de la psicòloga o el servei que la pot atendre. És que jo també vull que les coses canvin i m'organitzo i genero aquests canvis, igual que en una escola, un grup de pares que vol reflexionar sobre les cures. Hi ha una part que és estructural, efectivament, i evidentment que aquí hi ha diferents nivells en els que opera el poder i diferents graus de resistència a aquest canvi. Però és indubtable que estem en un moment on hi ha iniciatives molt potents i que tothom entén que aquest és un tema que poc o molt està atrevessat en la seva vida. Creiem que la part comunitària és molt important, però sobretot perquè és que un dels principals factors per la recuperació i reparació de les situacions de violència és comptar amb algú. És a dir, no està sola, no està aïllada, no està sola. Per tant, la part comunitària en aquest sentit és fonamental. Per la majoria de coses és fonamental, és a dir, probablement també la xarxa és fonamental per qüestions absolutament estructurals com trobar un pis, trobar una feina, donar-te un cop de mà amb la cura de les criatures o de la gent gran o organitzar-te per reclamar el que sigui el teu barri. Però per sortir de la violència és fonamental. Doncs ja anem acabant. Estem en una societat que mesura l'èxit amb números i evolucions. Com es mesura l'èxit de les polítiques per erradicar les violències masclistes? Què n'hem d'esperar els propers anys?
Doncs aquesta és una pregunta molt interessant perquè crec que les polítiques socials han partit sempre d'una mancança, més que una mancança, una dificultat a l'hora d'avaluar el que suposa l'acompanyament, l'escolta, els canvis que podem generar en la vida de les persones, perquè efectivament no partim d'una lògica longitudinal, lineal. Sempre dic, no estem fent una rentadora on un posa una peça, l'altre posa una altra, l'altre en posa una última i al final passa una ISO. Estem parlant de processos on hi ha anades, hi ha tornades, hi ha vingudes, de canvis culturals. Per tant, aquí hi ha un esforç amb què, evidentment, tenim indicadors d'avaluació en relació a indicadors de satisfacció de les dones ateses, enquestes de violències, o sigui, de victimització en el marc de les violències masclistes. Tenim les avaluacions dels diferents serveis, però hi ha quelcom que resulta un repte en aquest canvi, en aquest procés de canvi, especialment quan parlem de les qüestions culturals estructurals. És a dir, doncs, per què determinats acudits ja no fan gràcia? No és un tema de censura, ni un tema de que ara sigui políticament incorrecte, és que probablement en riure-se'n de qui està en unes pitjors condicions o està rebent violència simplement no fa gràcia per aquest canvi cultural. Llavors, això és molt potent, és important, però és molt clau, però és difícil de valorar en el marc de l'impacte. Per això també, quan ara establim el nou programa d'intervenció integral contra les violències masclistes, una de les eines o un dels temes claus és com podem millorar aquesta avaluació. No potser tant l'avaluació del cas concret, on aquí potser podem tenir més eines, sinó aquesta avaluació d'aquesta prevenció de caire més estructural o comunitària. I ara sí que per acabar, la darrera pregunta. Si poguessis imaginar un futur desitjat, com seria? Hi ha un tema clau de drets, les qüestions econòmiques, ecològiques, feministes, hi ha una imbricació important. Entenem que aquest creixement perpetu és impossible, que per tant hem d'anar a modes de vida també més sostenibles, però per mi aniria de la mà també de situacions de major garantia de drets, especialment per les dones, en aquest cas. Per tant, evidentment, no sé si existeix una erradicació de les violències masclistes o de les violències, perquè la violència, per desgràcia, és molt funcional. El gran problema que tenim amb la violència és que funciona, però sí que crec que hem de poder pensar ara mateix en el curt, mig termini, en poder dotar-nos d'eines per compensar, per lluitar, canviar aquest marc tan desigual amb aquests enormes abusos de poder en diferents nivells i tant de bo un futur. Normalment soc optimista, però reconec que ara mateix no em sembla que anem cap a un futur on els drets siguin cada cop més garantits. Hi ha una part d'individualisme, d'un marc d'extrema dreta que va guanyant terreny i que particularment fa molta por. O sigui, és que el meu desig seria això, conservar una democràcia i una major garantia de drets per tothom. Doncs moltes gràcies. Acabem aquí aquesta conversa amb Laia Rosich, directora general per a l'erradicació de les violències masclistes, amb més de 20 anys d'experiència en el seu abordatge. El diàleg ens ha permès tenir una visió general i estructural de les violències masclistes i de les polítiques que heu activat i activareu des del Departament d'Igualtat i Feminismes per erradicar-les. Recordeu que teniu el telèfon 900 900 120 a disposició i tots els serveis d'informació i atenció a les dones i als CIES. Moltes gràcies, Laia, per aquesta entrevista tan interessant. A vosaltres. Ens acomiadem de totes vosaltres fins al proper butlletí. Moltes gràcies per escoltar-nos.